declarar a la torre de primer d'ESO i ara llegiré el meu poema. M'esperes. Fa temps, quan em vas deixar, jo em sentia malament. No parava de plorar, recordant cada moment. Em vas posar a escriure sobre el nostre amor intens. Tu em feies molt de riure quan jo estava malament. El nostre estimat amor era molt apassionat i ara tinc trencat el cor. Jo sempre he sigut fidel, sempre t'he estimat i ara m'esperes al cel.